Per bé que tots estem feliçment entretinguts amb el personatge, amb la figura política de la senyora Ayuso, atès que és un personatge histriònic, sense cap sentit del ridícul, i a més amb un discurs d'un madrilenyisme i d'un nacionalisme espanyol castizo, canyí, un trumpisme, diguem-ne, domèstic, francament hilarant i alhora preocupant, de molta curta volada intel·lectual, per bé que de molta efectivitat política. Tanmateix, Ayuso serà el principal problema de les eleccions de Madrid? Probablement no. Ayuso és problema i part del problema, però el problema principal que pot reportar les eleccions de Madrid és que Madrid esdevingui l'única ciutat important de tot el continent europeu. Estem parlant de l'única urbs amb milions de persones de tota Europa en el qual l'extrema dreta, el feixisme, hi tingui poder, hi tingui govern i hi tingui influència. És a dir, no hi ha cap ciutat equiparable. Recordem que a França, per exemple, l'extrema dreta arriba a un 25% del vot a tot l'Estat, però a París arriba a un 5%, queda desbandejat. I a la resta de països passa exactament el mateix. Allà on ha crescut l'extrema dreta, Alemanya hi ha crescut, Àustria ha crescut, en canvi a les capitals o les grans ciutats és molt irrellevant. I en canvi això no passa a l'Estat espanyol. I no només a Madrid capital, sinó a tota la regió madrilenya. De 179 municipis de tota la conurbació de Madrid, Vox, l'extrema dreta espanyola, en va treure un terç, més de 60. Estem parlant, per tant, ja d'una capacitat d'influència molt gran. Però si arriba a entrar al govern de la capital i, per tant, fer-se amb el poder, o una part substancial del poder de la capital d'un estat i, sobretot, d'una gran urbs, europea, l'extrema dreta espanyola i Vox seran el centre neuràlgic des del qual s'irradiarà tot el feixisme a Europa. És a dir, serà el lloc de tota Europa on l'extrema dreta, i estem parlant de l'extrema dreta francesa, italiana, austríaca, holandesa, alemanya, nòrdica, tota aquesta extrema dreta que ha fet un autèntic internacional del feixisme i que, a més, té una poteta connectada amb l'extrema dreta nord-americana a través de Steve Bannon i companyia, a tot aquest món, que és un món cada vegada més fort, més creixent i, sobretot, més preocupant, parlem de feixisme, tindrà a Madrid la seva gran capital. I, per tant, en conseqüència, serà la capital del Reino d'Espanya, des de la qual s'irradiarà poder, influència i capacitat de relat. Poca broma, perquè estem parlant d'una cosa important. Per què Madrid? Bé, Madrid té més de 630.000 o 40.000 funcionaris. De manera que no és estrany que, sent el lloc de tot l'Estat en el qual hi ha una acumulació més gran de funcionaris, i molts dels quals, entre policies, guàrdies civils, etc., se sap que hi ha un altíssim percentatge de votants d'extrema dreta, això deu influir en la importància i la força que té Vox. També el fet de que el relat d'Espanya és un relat que es fonamenta en uns principis reaccionaris, de tall imperialista, que menysprea les nacions i menysprea les cultures d'altres i, en conseqüència, també alimenta i retroalimenta aquest discurs d'extrema dreta. En tot cas, hi sigui dit, en funció dels resultats a Madrid, hi ha una cosa clara: patirem la senyora Ayuso, però hi ha una cosa encara pitjor. L'extrema dreta, el feixisme europeu, la internacional feixista, s'assentarà en el poder de la capital del Regne d'Espanya i des d'aquí irradiarà influència, relat i, desgraciadament, consolidarà el futur.